La lluita a nivell mundial contra la Covid-19 s'ha convertit ja des de fa temps en una autèntica cursa d'obstacles. I des de fa pocs dies ha aparegut un obstacle nou, la variant Omicron, detectada a Sud-àfrica i caracteritzada pel seu gran nombre en mutacions, en concret 50 en tot el seu genoma. Les alarmes s'han disparat i l'Organització Mundial de la Salut ha otorgat a Omicron la qualificació de variant preocupant a causa de la seva suposada major capacitat de transmissió. Arran d'això, els diferents països ja han començat a aplicar mesures preventives d'urgència i la Comissió Europea ha sospès provisionalment el tràfic aèri en Sud-àfrica i altres sis països africans. Encara són molts els interrogants que planteja Omicron, sobretot perquè es tracta d'una alarma confirmada molt recentment i, per tant, no existeix un coneixement suficient sobre les característiques d'aquesta nova variant. Entretant, la recomanació dels expertes se desequia aplicant els mateixos criteris de protecció que s'estaven seguint fins ara i que han demostrat sobradament la seva eficàcia. Recordin, vacunació, distància de seguretat, ventilació dels espais tancats i, en general, totes aquelles actuacions que limitin la circulació del virus. Al mateix temps, cal conservar la calma i la tranquil·litat no hi ha cap estudi rigorós ara mateix que permeti atribuir a Omicron unes peculiaritats sensiblement diferents a les de la resta de mutacions i des d'aquest punt de vista les mateixes armes de contenció de la Covid segueixen sent vàlides, molt especialment la vacunació. Des de salut i força, volem insistir una vegada més en la necessitat de vacunar-se. És la millor estratègia possible i també la més responsable, la més prudent, la més efectiva i ser més solidària. Perquè no es tracta únicament de protegir-se un mateix, sinó de contribuir també a la protecció de tot el nostre entorn. Senyors i senyors, molt bones tardes. Els donem a la benvinguda de Salut i Força des de FIU i 4 Televisió. Moltes gràcies per la seva atenció i començant. tarda, senyors i senyors, i benvinguts a l'entrevista de Salut i Força. El fred ja ha arribat de bon de veres i falta molt poc per trobar-nos plenament immersos en la temporada de grip, que les Illes Balears acostuma a començar una mica més tard que en altres territoris, coincidint gairebé amb les festes de Nadal. La grip és una malaltia molt comuna i, en general, prou coneguda per la població. Ara bé, ho sabem tot de la grip, o encara hi ha moltes qüestions que ignoram, o de les quals en tenim un concepte equivocat. Comencem per dir que la grip, també denominada influenza, és una infecció respiratòria causada per un virus que afecta tots els anys a milions de persones arreu del món. En la major part dels casos, la dolència cursa amb efectes lleus, però no és convenient baixar la guàrdia ja que la grip pot arribar a representar, especialment entre els pacients més vulnerables, una malaltia greu o fins i tot mortal. En guany, a més, la temporada de grip coincideix plenament amb un increment dels de les diagnòstiques de Covid-19, fins al punt que les administracions han iniciat una campanya de doble vacunació contra les dues malalties. Per parlar específicament de la grip, dintre de l'escenari epidemiològic actual, ens acompanya avui el doctor Julio Rascón, metge internista de Juanedà Miramar. Bon vespre, doctor Rascón, i benvingut a Salut i Força. Hola, què tal? Com estem? En primer lloc, la seva percepció és que la d'enguany serà una temporada de grip semblant a les habituals o serà com l'any passat, amb molt pocs casos? I, I, per cert, quins factors expliquen aquesta escasa transmissibilitat? És es una bona pregunta i tampoc ho sabem a ciència certa. El ¿no? que sí sabemos es que sabem és que després de Una temporada en la que ha habido pocos casos o muy pocos casos, como fue la, la pasada, suele haber una de más casos. Esto se ha documentado durante, durante muchos años. ¿no? Seguramente lo que ha pasado es, por un lado, que las medidas que hemos adoptado para evitar la infección COVID, mascarillas, distancia, higiene de manos, han servido también para evitar el contagio de la gripe y la transmisión y la circulación del virus de la gripe. Esto seguro que, que ha influenciado. Luego ya puede haber otras, otros mecanismos, igual un poquito más complejos, que no están tan claros, pero es posible que a lo mejor haya una competencia entre los virus por el mismo huésped, en este caso, o el mismo eh, elemento que, que infecta, es decir, el ser humano, el pulmón en este caso. Entonces, eh, bueno, pues es posible que este año haya un repunte, porque estamos relajando ya las medidas de, de distanciamiento, estamos quitando mascarillas, estamos, digamos, pues favoreciendo este contacto y este, y este contagio. Entonces, bueno, es de esperar que haya más casos que el año pasado, pero todavía no lo sabemos a ciencia directa. Ens trobam en època de pandèmia de la Covid-19 i segurament encara hi ha molta gent que desconeix les similituds i les diferències entre el virus que provoca la Covid-19 i el de la grip. perquè el primer és més perillós que el segon? Digamos que los dos son, claro, los virus son, por así decirlo, son maquinitas biológicas. que lo que hacen es hacer fotocopias de sí mismos. Lo que utilizan es, utilizar nuestro cuerpo pues para hacer fotocopias de, de sí mismo. En este caso, pues los pulmones o el tejido que sea. El virus de la, de la gripe, pues evidentemente tiene un tropismo, es decir, va al pulmón y dentro del pulmón pues, usa esas células del tracto respiratorio, las invade. Y dentro de esas, de esas células lo que hace es usar la maquinaria celular para replicarse. Él tiene el librito, tiene la información de cómo hacer más virus de la gripe, lo que pasa es que no tiene los recursos, las maquinarias necesarias para eso, usa las células. Y luego lo que hace cuando se ha replicado dentro de las células, pues esa célula se rompe, es decir, se destruye el tejido pulmonar, el tejido que infecta, se liberan más virus y se perpetúa este proceso. ¿no? El, el SARS-CoV, el virus de la COVID, básicamente hace lo mismo. El problema es que, además de hacer todo esto, el, este virus lo que genera es una respuesta inflamatoria mucho más intensa y mucho más, eh, por así decirlo, eh, agresiva que el virus de la gripe. Y esta respuesta inflamatoria, que en principio es defensiva, en principio es una respuesta que una defensa, un mecanismo que, que evita. Eh, o que facilita la destrucción del virus, lo que hace es dañar nuestros propios tejidos. Daña el pulmón, hace que el pulmón no ventile bien, no sea eficaz, no intercambio de oxígeno, todo esto, pues que no funcione bien y aparte otros mecanismos inmunológicos un poquito más complejos. Digamos que el principal problema o el problema más, más complejo que tiene la, la COVID-19 es que genera una respuesta inflamatoria en una determinada fase, sobre todo cuando la infección avanza que es lo que dificulta y lo que marca muchas veces el pronóstico. Porque, ¿quienes diferencias hay entre la sintomatología inicial de la gripe y la sintomatología inicial de la COVID? Es decir, pregunta un sí. espectador nuestro, ¿cómo puede diferenciar stick-tang entre la gripe o podría ser la COVID? Pues es muy difícil, es muy difícil porque pueden compartir sintomatología. Hasta ahora teníamos que diferenciar, o era más o menos lo clásico, diferenciar entre un catarro y entre la gripe porque la gripe hemos de entender que no es un catarro. Un catarro generalmente pues es, tiene congestión nasal, lagrimeo, estornudos, un poquito de tos. Generalmente no suele tener fiebre, es un cuadro bastante banal, y bastante, que lo puedes llevar con, con cierta normalidad. La gripe suele ser un cuadro más agudo, con fiebre, con mucho malestar general, dolor muscular, mialgias, y la fiebre suele ser intensa, no es un cuadro más agudo. El, hemos visto de todo con, con la COVID, hemos visto de todo, desde infecciones banales hasta infecciones un poquito más, más aparentes, más agresivas. Generalmente suelen ser también cuadros más o menos rápidos. Típico, el tema de la pérdida de olfato y de gusto, que también evidentemente sí, sí. se puede dar con el tema con los resfriados y también con la gripe. Suele haber fiebre, suele haber cefalea, dolor de cabeza. Es muy difícil distinguirlos a veces, muy difícil. Hospitalàriament estan diferenciant, és a dir, estan fent un cribat eh, quan una persona va a urgències amb una sintomatologia si és Covid per descartar? Sí, sí, generalment sempre se fa la serologia, o se fa la la PCR o en funció de del quadro clínico o en funció de la sospesha que tenga sempre se se suela fer. Doctor Rascón, les persones majors estan sent cridades a vacunar-se tant contra la grip? contra també contra la Covid, amb una tercera dosi de reforç. Per què resulta aconsellable aquesta doble vacunació i fins a quin punt existeix un major risc de gravetat si es desenvolupen les dues infeccions de, de manera simultània? Claro. Tener las dos infecciones, desde luego, que es un cuadro muy complicado y que complica mucho el pronóstico y complica mucho pues la, la patología de, de, de la persona, no sobre todo en personas mayores, que son las más vulnerables tanto para la gripe como para la, la COVID. La doble vacunación se aconseja, ya se aconsejaba la vacunación en personas mayores contra la, la gripe, porque el pronóstico es, es, es peor, y más ahora la tercera dosis. La tercera dosis, ¿por qué? Sobre todo en personas mayores, porque también se está viendo que la vacuna, pues, tiene un decalaje, una pérdida de eficacia, no pasa en unos meses. Entonces es aconsejable, pues, esta dosis de refuerzo, pues, para garantizar una cierta protección añadida a la que, a la que ya podemos tener. Hemos de entender también que el, el problema no solo es individual, tenemos también un problema colectivo, porque tanto la gripe como la COVID consumen muchísimos recursos sanitarios. Todo, toda cama o todo el recurso que esté ocupado por gripe o COVID no se puede ocupar con otras patologías. Y ya hemos visto que uno de los problemas que, que hemos sufrido con la, con la pandemia o que estamos sufriendo es que se queda bloqueado atender a otras patologías que también requieren atención y que se quedan fuera. Del sistema de salud, con lo cual tenemos que verlo desde los dos puntos de vista. Por un lado, para la protección, evidentemente individual, pero luego como protección colectiva para intentar evitar el colapso sanitario. ¿Qué diría vos que es más transmisible? ¿El virus de la gripe o el virus de la COVID 19 Porque cada año tenemos millones de infectantes de gripe y más le da la importancia, la humillación colectiva mm. que ha habido durante la COVID. Sí, esto es como cuando uno compara los planetas entre sí no, Hasta que no ve el sol y ve la tierra o lo compara esto con un satélite y no se da cuenta de la magnitud. ¿no? El, el virus de la, de la covid es, es realmente transmisible. es muy transmisible. y, y realmente bueno. pues están los, los factores? estos ¿no? que, que, que dicen. creo que la covid está en cinco. es decir, una persona puede transmitir a cinco personas. ¿no? Eh, al final la la idea és evitar la transmissió sempre, sea molt o sea poc, ha que evitarla, no? Y sempre s'evita pues con las medidas físicas que ja que sabem, no? Pues mascarilla, lavador de manos, distancia social y ventilación, ¿no? sobretot que és lo que hemos visto que que que, que reduce la transmisibilidad de de los virus. Quins són al que moments els grups de risc que s'han de protegir millor davant la possibilitat d'aquesta doble infecció per grip i per covid-19? Mm. Principalmente las personas mayores, a partir de 60-65 años, el pronóstico empeora tanto en, en la infección COVID como en la infección por, por gripe. Luego pues, las personas inmunodeprimidas que tienen algún tipo de, de problema con las defensas, por así decirlo, son las personas que tienen patología crónica, patología cardíaca, patología respiratoria, patología renal, diabéticos. ¿no? En el, Por ejemplo, con la gripe también se aconseja a las embarazadas, también se aconseja pues, al personal sanitario, al personal que está en contacto, funcionarios públicos que están en contacto con, con muchas personas en su día a día. ¿no? Digamos que serían los colectivos más, eh, sobre todo con el tema de la gripe, que siempre están llamados a, a vacunarse. Y luego, independientemente de la COVID, pues evidentemente, estas son las recomendaciones que van saliendo periódicamente de. De bueno, pues ahora se se aprueba por la vacunación para para niños, ahora se va aprobando van saliendo las recomendaciones oficiales que es las que tenemos que seguir. Com seria descriptivamente un cuadro clínico amb els dos virus junts? Uy, pues seria complicat, a seria complicado probablemente, evidentemente seria un cuadro respiratori. Eh, pues bastante severo, con unas complicaciones añadidas y son probablemente con, un, con una, una complejidad añadida. ¿no? Eh, a medida que llega la temporada ¿no? de, de gripe, pues sí que es, es interesante no solo testear si existe la infección por COVID, sino también tenemos que empezar a plantearnos, pues, testear si existe eh, la gripe o si existe ecoinfección. ¿no? pero generalmente, vaya, lo más... probable es que sea un cuadro intenso, severo, grave, que obligue a buscar asistencia sanitaria. Poco probable que uno pase esto en casa. Sí, Todo sí, puede sí. ser. Aviat ens trobarem en el pont de la Constitució i en poques setmanes arribaran les festes de Nadal. Pensa vostè que tenint en compte les actuals dades epidemiològiques, caldria adoptar mesures especials? Bueno, el sentido comú dice que sí. ¿no? Dice que los números estan subiendo. Y bueno, aunque todavía pues la ocupación hospitalaria, no, evidentemente no estamos llegando a niveles de, de los que hemos vivido, pero bueno, eh, si sigue la progresión como sigue a medida que aumentan los casos, indefectiblemente va a aumentar la proporción de ingresos y la proporción de pacientes que, que van a tener complicaciones y que van a acabar en, ingresados en UCIs. ¿no? Entonces, bueno, ¿cuándo hay que tomar las medidas? ¿Cuándo hay que cortar un poco? esta transmisión adoptando este tipo de, de medidas pues bueno para pues esto están las autoridades que son las que deben decidirlo pero evidentemente yo creo que, que es momento de empezar a pensar en esto no porque los números no son buenos uh -huh. recordemos un poco quiénes eran las medidas especiales que tenían para que estas dadas la pasado? Mm. bueno digamos que lo que lo que tenemos que hacer sobre todo es eh, bueno lo típico lavado de manos eh, ventilación de todo tipo de, de espacios, mascarilla tanto en espacios el pasado estamos en espacios abiertos, espacios cerrados seguro que sí y ventilación, ¿no? sobre todo ventilación de, de, de los ambientes donde estamos y donde nos reunimos. Luego ya el tema de eh, limitar aforos o de limitar reuniones familiares, reuniones con amigos, pues claro, esto según las medidas. Yo creo que al final también es un poco de sentido común y en función también de la propia responsabilidad de cada uno, ¿no? que decida, bueno, pues evidentemente todos queremos socializar, todos necesitamos sí, sí, sí. ya pues, romper un poco y salir un poco de, de este pseudo confinamiento ¿no? en el que estamos, pero bueno, los números son los que son, los datos son los que son y, y bueno, pues eh, estamos en una temporada difícil y que realmente, pues bueno, pues, todo lo que podamos hacer nunca está de más. Sí, sí, sí. Por lo tanto, no específicamente de específicamente la COVID-19. quina valoració fa de la seva evolució a nivell clínic en aquestes darreres setmanes i quines conclusions cal estreure de la recent aparició de la variant Omicron, que tant està preocupant mm. a les responsabilitats sanitàries. Sí, el, el, digamos que ara lo que estamos viendo, lo que hemos visto en los últimos meses, es decir, bueno, que están apareciendo casos de gente más joven y luego Lo que, lo que también se ve, y esto es, es algo que también vemos, es que en bueno, pues las proporciones de gente que, que no está vacunada, personas que no están vacunadas o con, vacunas, con pautas incompletas, son las que, las que están ingresando más. También, evidentemente, ingresan personas vacunadas, en distintos grados de, de gravedad, no son los menos. El tema de las variantes y con el tema de la, de la Omicron, el. el cuando se habla de, de, de variable de preocupación, esto vamos a entender que viene de una nomenclatura que se usa en las autoridades sanitarias que clasifica los, los virus en función de distintos parámetros. ¿no? hay varios que son de, de, de preocupación, como lo llaman ellos. ¿no? ¿Qué significa preocupación? Significa que tenemos que estar pendientes por si estos virus tienen algún cambio respecto a si son más transmisibles, si son más patógenos, si tienen más propensión a evadir las defensas, ¿no? Tanto la inmunidad adquirida como la inmunidad por las vacunas. ¿no? ¿Qué pasa con Omicron? Bueno, pues Omicron es una variante nueva. ¿Y, y por qué tiene tanto interés? Pues porque digamos el, el, el coronavirus bueno, es una, una bolita, una esfera, ¿no? Entonces lo que hace la corona, esa corona es lo que se llama la, la proteína S. Esa proteína es como una especie de llave que es lo que se pega o lo que, lo que de alguna manera encaja con el receptor, un receptor que tenemos en los, en los tejidos, en este caso en es el pulmón, y es lo que permite, digamos, es la llave que abre la puerta para entrar a la célula. Vale. Esta llave, eh, puede, digamos que tiene una forma determinada, pero estas mutaciones lo que hacen es como si cambian los dientes de la llave, para que nos entendamos. ¿no? Entonces, la misma cerradura se puede abrir mejor o peor según cómo estén estos dientes de, de esta cerradura de esta llave ¿no? entonces bueno todavía no sabemos qué va a pasar todavía no sabemos si, si esta llave modificada si esta variante esta, esta, esta variante realmente es más efectiva infecta más células o si genera una respuesta más inflamatoria o si evade los anticuerpos los anticuerpos realmente en inmunidad está, eh, los anticuerpos con, precisamente contra esta proteína la proteína S y las vacunas lo que hacen es generar anticuerpos contra esta proteína. Entonces no lo sabemos. ¿Qué es lo que ocurre? Que en, en, en África, que es donde vemos que hay un pico de esta variante, también son poblaciones que no podemos compararla con la nuestra, donde la vacunación es mucho mayor. Entonces no sabemos si allí se está propagando más, pues evidentemente porque hay menos vacunación, pero hasta que no pase un tiempo y no veamos realmente cómo evoluciona, pues no tenemos datos objetivos para decir, bueno, pues esto eh, es una variante más peligrosa. no funcionen les vacunes, este tip de coses a dia de les vacunes siguen sent efectives para totes les variantes i ha que esperar a que les investigacions pues donin els resultats de tot sí, uh -huh. sí, uh, això. Sí, eh volia parlar perquè hi ha molta rumorologia uh, al carrer davant la variant Omicron que diuen que, uh, que aquesta variant la vacuna uh, no funciona, és molt resistent. Uh -huh. uh, mita o realitat? A dia de hoy no hi ha dats. A dia de hoy no hi ha dats de de eficacia vacunal con la variante, es, claro los, la, la, el, está en el grupo este que llaman ellos de, de preocupación, pues porque evidentemente cada vez que tú cambias la conformación de esta llave, cambias la, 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 la proteína P, te planteas si realmente los anticuerpos van a saber encontrar esa llave, sí, si van sí. a ser eficaces, ¿no? Porque se trata de que los anticuerpos encajen, es decir, encuentren ese patrón de llave. y a partir de ahí, pues generen toda la respuesta inflamatoria, toda la respuesta inmunológica que que se va a encargar de neutralizar el virus. Pero esto a día de hoy no lo sabemos. De momento eh los datos que tenemos a día de hoy las personas que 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 se les ha detectado pues no parece que estén graves o que no sean casos graves. Hay que esperar. Ara mateix, eh una persona contagiada de Covid, es podria saber quina variant del virus ha, ha contribuït? Mm -hmm. Sí, bueno, para esto se usan tecnologías de, de secuenciación genéticas que bueno, son un poquito complejas, yo no soy experto en secuenciación uh -huh. genética, estos son los, los analistas de laboratorio, los microbiólogos, son los que lo conocen muy bien, y bueno, a medida que se conocen, pues evidentemente toda esta información se va pasando, ¿no? y se va pasando a los distintos laboratorios, miren, esto sí que es, eh, es ejemplar, ¿no? la, la comunicación que existe pues, entre entre todos los, los grupos de trabajo ¿no? que pasan la información, porque evidentemente es, en el momento en que se detecta este problema, esa información es fundamental que exista en todo el mundo sí. para que seamos capaces de detectarlo con tiempo, ¿no? que es lo que se, lo que se está haciendo. ¿no? Son técnicas complejas, pero bueno, que llegan. Doctor, ja que molt aviat ens trobarem en temporada de grip i, entretant, ja s'ha iniciat la temporada de refredats, com parlàvem abans, quins elements han de tenir presents per diferenciar aquestes dues dolències d'un possible cas de Covid-19? És a dir, diferències entre un refredat comú, un grip o un, mm. un Covid-19. Com dèiem abans, és complicat. ¿no? Però, bueno, d'alguna manera, el que tenemos que pensar és es que, per un lado, Si la sospecha es de que uno tiene una infección, un catarro de algo, lo primero es ser consciente de que puede ser un caso de COVID-19. ¿vale? Eh, una vez ahí, en ese, en ese estado, y bueno, pues, pues también es un poco de sentido común. Es decir, bueno, pues, eh, si estamos en este ambiente epidemiológico, con esta, con esta circunstancia, pues bueno, pues puede ser conveniente buscar asistencia médica, contactar con el centro de salud, con el equipo médico, con quien sea. ¿vale? Generalmente, lo que es un cuadro catarral, ¿no? tenemos la coriza, pues este moqueo, este lagrimeo, todo esto, que a lo mejor si en nuestro ambiente, pues hay niños pequeños que también pues, tienen la, la, que son propensos a este sí. tipo de, de catarros, pues puedes asumir que es esto. Pero claro, eh, el siguiente paso es decir, bueno, ¿y qué hago? Salgo a la calle, no salgo a la calle, me pongo sí, la mascarilla, sí. no me pongo las marinas? Evidentemente, lo lógico sería pues tener ciertas medidas de aislamiento y pasar esto en casa sea lo que sea, ¿no? esto sería lo, lo lógico. Eh, lo que decíamos antes, la gripe suele ser un cuadro más brusco, con más fiebre, con mucho, muchas mialgias. ¿no? Tradicionalmente se, se dice que si no tienes la sensación de que te ha pasado un camión por encima es que no es gripe, uh -huh. ¿no? porque es la sensación esta ¿no? de, de estar chafado, de estar muy mal, ¿no? con mucho, mucho dolor. Y a veces, eh, por pues la COVID, pues puede aparecer por ahí en medio, ¿no? con una cosa un poquito más, más difusa, un poco más, más difícil de reconocer. Pero bueno, sobre todo, pensar esto: ¿no? la pérdida del olfato, la pérdida del gusto, dolores de cabeza, esa fiebre, este ambiente epidemiológico. Siempre tenemos que, que tener cuidado ¿no? y siempre tenemos que tener presente que puede ser esto. ¿no? En quins casos és convenient prendre antibiòtics quan apareixen les infeccions respiratòries i en quins altres casos resulta contraproducent recórrer aquest fàrmac? Los antibióticos solo, solo deben se cuando realmente hay un, una un patología bacteriana. Es decir, esto tiene que estar siempre prescrito por un, por un facultativo. ¿no? Eh, si damos antibiòtics quan tenemos una infección vírica, pues realmente lo único que estamos generando es la posibilidad de que se generen resistencias antibióticas y tenemos un problema muy serio ya con la resistencia de los, uh -huh. de los antibióticos. ¿no? Entonces, siempre por prescripción facultativa. Els infants, que no havíem parlat d'ells, són un col·lectiu que preocupa especialment. Tot sembla indicar que aviat els nens entre 5 i 11 anys també podran rebre la vacunació contra la Covid, però quines mesures cal adoptar per evitar les infeccions en el cas d'aquest col·lectiu de població? Pues es más complicado todavía. Muy complicado. Muy complicado, ¿no? Porque los niños, evidentemente, son niños, se mueven, interactúan entre ellos y, y aún así todavía lo hacen muy bien, ¿no? Pues yo creo que durante de toda la pandemia, creo que probablemente han sido de, de los que mejor se han comportado y de los que mejor han aceptado pues, todas las, las medidas que les hemos impuesto. Evidentemente, yo creo que hay que educar en, en las mascarillas, hay que educar en el lavado de manos, en la higiene y luego pues evidentemente a nivel educativo pues, pues bueno por pues las políticas de, de mantener cierta eh, las burbujas y los horarios de patio y en fin un poco todo todo esto pero bueno es complicado es complicado porque luego pues el niño evidentemente si sí tiene actividades extraescolares en casa, el colegio está en la burbuja, pero luego se va al fútbol y ahí está con otro. Entonces, es complicado, es complicado. ¿La la sintomatología en infants es la mateixa que en adults? Suele ser más leve. Suele ser más leve y realmente casos de COVID grave en niños ha habido muy pocos, afortunadamente ha habido muy pocos. Suele ser leve y de hecho la mayoría de de los casos pues bueno, pues son sin sin mayor trascendencia y a veces se detectan por un control rutinario. Uh -huh. Doctor Rascón, ja per acabat. Existeix la convicció que el coronavirus que provoca la Covid-19 ha arribat per quedar-se amb nosaltres. A la seva opinió, això significa que a partir d'ara tots hauran de dur sempre mascareta i complir les restriccions associades a la pandèmia o alguna vegada podrem retornar a la normalitat anterior que coneixíem? Pues ojalá, ojalá. Yo creo que todos lo estamos deseando. Pero bueno, de momento yo creo que la prudencia, porque si algo demuestra el virus es que todas las predicciones que, o todas las elucubraciones que podemos ir haciendo pues, pues acaban siendo erróneas. ¿no? Entonces, bueno, ya vamos por la sexta, la sexta ola y tiene pinta de que esto va a durar, va a durar. No sabemos cuánto, no sabemos en qué grado, ojalá esto poco a poco vaya... Y también hemos de pensar que estamos ante un problema, eh, una pandemia, y ya el concepto de pandemia tiene un problema mundial. Y es un problema en el que interfieren también o el que hay que considerar los recursos, no solo de nuestro primer mundo, sino los recursos del tercer mundo. Porque hasta que no tengamos esa cobertura vacunal, esos medios para atender a toda la población a nivel mundial, evidentemente el virus va a estar circulando, van a aparecer estas variantes. Porque la condición para que aparezcan variantes es que haya replicación del virus. Esto es un fenómeno aleatorio. i a que se vaya replicando más, aparecerán más variantes. Sí, sí. Que estas sean más agresivas o menos agresivas, pues depende de simplemente de un tema estadístico. Entonces, bueno, ojalá pronto podamos ya quitarnos las mascarillas y todo, pero creo que va a parar. Esperem, que l'any que ve fer el sopar de Nadal al Manco. Esperem. Moltes gràcies, doctor Rascón, per haver acudit avui al programa Salut i Força. Un gràcies. Com tots els anys, el passat 25 de novembre es va celebrar el Dia Internacional d'Eliminació de la Violència contra les Dones, una commemoració que els diferents col·lectius sanitaris varen aprofitar per fer una crida contra aquesta xacra que tantes vides es cobra. Des del Col·legi d'Infermeria de les Illes Balears, diferents professionals s'han participat en la divulgació d'un vídeo que du implícit un missatge molt clar i és que totes les dones que en un moment d'eternitat poden ser víctimes de violència masclista tenen les portes de les infermeres i els infermers completament obertes per ajudar-los a superar aquesta situació. Hola, soy Eva, enfermera. Aquí estarás segura. Y aprovechando que vienes sola, ¿cómo van las cosas en casa? Hola, soy Sara, la madrona. Esta lesión parece un golpe y estoy aquí para escucharte. Veo que el teu está triste. ¿Va todo bien por casa? Hola, soy Silvia, tu enfermera. Te veo preocupada. ¿Te puedo ayudar? Soy Diego, tu enfermero. Te veo triste. Estoy aquí para escucharte. Soc la Cristina Mas, la teva comare, i som aquí pel que el necessitis. Això és un problema de salut. I facis el que facis, jo t'acompanyaré durant el camí. ha Salida, si quieres ajudar-te. La violència masclista és un problema de salut i les enfermeres et podem ajudar. Hi ha ja sortida, no estàs tota sola. Abrim, amigues i amics, el segon tram de Salut i Força i ho feim com és de costum en el nostre espai de tertúlia i en la presència del nostre equip habitual de coptertulians. A tots ells i a elles els hi passam a saludar seguidament i recordam, com sempre, que feim que expressen en tot moment les seves opinions a títol exclusivament personal. En primer lloc, mos acompanya el doctor Ramon Colón, farmacèutic i tresorer de l'Escola i de Politec, de Potequeris, de les Illes Balears. Doctor Cobó, molt bones tardes. Molt bones tardes. Un plaer tenir-ho aquí. Un plaer, un plaer. Bueno, va disfrutar d'un moment o no? La veritat que va, ser, va estar bé, meu. el partit va ser molt dolent. Sí, no? sí. Va ser un partit bon dolent, però bueno, el que comentàvem, ja tenim la sort dels campions, no? Sí, sí, perquè jugant així i guanyant, sí, Déu-n'hi-do, sí. sí. Déu-n'hi-do. També ens acompanya la doctora Marguerita Gili, vice-degana de la Facultat de Medicina i catedràtica del Departament de Psicologia de la Universitat de les Illes Balears. Doctora Gili, molt bones tardes. Bones tardes. Un poder tenir ho aquí en nosaltres. I mm. vostès, què ho he de dir? Puntat a puntat, però, sí, escolti, sí, sí. ni per amunt ni per avall. No estem eh, igual que quan varen començar, però bé... Se mantenen, escolti. Sí, sí, estava primera, vull dir Ara que... Ara tindran no. tres partits difícils, potser... Eh, sí entre Saugàtic eh, en el Wanda i després els el, altres dos. El Barça, sí, eh, que ve, No, com? Que ve el Ceuta, Celsa. i a Granada. déu Déu miró. Són directes aquests. Eh? Complicats. I finalment saludam el doctor Antoni Bernassa, cap de servei de cirurgia ortopèdica i traumatologia de l'Hospital d'Inca i ets president de l'Escola de Metges, on actualment és director executiu del patronat científic. Uh... Està tot benassa. Com anem? Molt bones tardes. Bones tardes. Han dinat tardes. o no han dinat? Fets eh? aperitiu, perquè l'he vist aquí davant, perquè feia l'aperitiu. És que no, com... no podia aguantar. No, ja, ja l'he vist o sigui, que no qüestió, podia arribar. Era qüestió de fer qualque coseta. I vostè què et diu? D'això, apuntat, apuntat, també. Sí, però això hi... que passa, a però lliure jo, lliure jo que de puntat, de puntat, però de puntat, de puntat, cada vegada més per avall, eh? Perquè, se, perquè a veure que no m'agrada aquesta inèrcia, no? és L'inèrcia són sis partits sense guanyar, tal i qual, i a veure que potser no podem estar tan content com els valericos, Uh, que veig molta eufòria, però per allò que trobarem, uh, ja ho veurem. Tampoc no m'en fi. Jo crec que el que ha dit tu, que els tres pròxims partits són molt importants. Molt importants. No importants. No, dins el no ho creus no, difícil, però, bé, no. però els altres dos sí que són importants. Sí. Recentment, la Junta de Balears de l'Associació Espanyola contra el Càncer ha començat una, no una nova etapa, eh, diguem, de setmà del nou president, el doctor José Reyes Moreno, el qual durant els anys anteriors ha vengut desenvolupant el càrrec de vicepresident de l'entitat dintre de l'equip que dirigia el doctor Javier Cortés. El doctor Reyes és un dels professionals de referència de què disposa la sa sanitat balear dintre dels que han de l'oncologia i també les malalties que afecten el separat digestiu. I essenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona i la unitat docent de l'Hospital Vall d'Hebron. El nostre convidat va culminar la seva especialitat a l'antic Hospital Universitari de Sant Dureta i es va doctorar en el Departament de Biologia Fonamental i Ciències de la sa Salut de la sa Universitat de Sant Balears, hem de dir que pel que fa a la seva trajectòria professional, cal destacar la seva etapa com a cap de residents de l'Hospital de Sant Doreta i facultatiu especialista adjunt a l'Hospital Comarcal d'Inca, on actualment la generació és com a cap de secció de l'aparell digestiu. El doctor Reyes desenvolupa aquesta mateixa responsabilitat a la sanitat privada i concretament el grup Quirón Salut Palmaplanes com a cap de secció també hem de dir que com a cap de secció s'ha ocupat aquests darrers anys de coordinar directament amb el suport dels centres d'atenció primària i la mateixa associació espanyola contra el càncer el desenvolupament del programa de cribatge de càncer coartal posat en marxa de, per la Conselleria de Salut de, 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 de la nostra comunitat. Aquesta actuació es troba actualment vigent en diferents territoris de la nostra comunitat autònoma. I en el de Mallorca, el sector tramuntana que compren els municipis i les localitats que constitueixen l'àrea d'influència de l'Hospital Comarcal d'Inca. El doctor Reyes compagina la seva activitat assistencial en la recerca i en concret ha participat en qualitat d'investigador principal en la del programa pilot d'investigació per al diagnòstic precoç del càncer de colon i recte de les Illes Balears, en el període que va des de maig de 2013 al mateix mes de 2014. Igualment, ha intervengut com a investigador associat a l'estudi genètic per al seguiment de casos de la malaltia de Crohn a l'àrea de salut de Tramuntana en un projecte relacionat també amb la macrobiota intestinal i també la seva importància en el desenvolupament de malalties digestives i inflamatòries. Al mateix temps, ha pres part en una investigació vinculada a la identificació de nous biomarcadors del càncer de colon i hem de dir també que el doctor Reyes és membre de la Societat Balear de l'Aparell Digestiu, de l'Associació Espanyola de Gastroenterologia, de la Societat Europea d'Endoscòpia Gastrointestinal. Doctor Reyes, molt bones tardes, un plaer tenir-ho aquí amb nosaltres, avui aquí a FIU i 4, en el Salut i Força. Gràcies, moltes gràcies. En primer lloc, Bueno, ja sabem que és Madèrico, això o sigui, ja és important, no? Ja és un punt a favor en aquesta entrevista i en aquesta tertúlia d'avui vespre. Quines raons, però, l'han conduït a acceptar el repte de presidir la Junta de d'Associació Espanyola contra el Càncer, compaginant-ho les seves nombroses responsabilitats assistencials que té? Bàsicament el fet que quan nosaltres vam desenvolupar el programa pilot de diagnòstic precoç de càncer de còlon, que el vam fer coordinat a l'Hospital d'Inca, agafant l'àrea de, del municipi de Muro, a Menorca, a l'àrea de Ferreries, amb els companys del Mateu Orfila a Menorca, i a Eivissa, a Sant Antoni de Portmany, l'ajuda en aquell moment de, de l'Associació Espanyola contra el Càncer va ser fonamental per poder tirar endavant aquell projecte. Va ser amb el vistiplau de la Conselleria, va ser, diguem-ho així, complint tots els requisits, però, és a dir, en aquell moment, és eh, a dir, l'ajuda que ens va donar l'associació va ser bàsica per poder-ho fer. I això, per dir-ho manera, et mostra o et marca una miqueta el fet que la Societat Espanyola contra el Càncer és una entitat que té una fanya enorme d'ajuda, que això és el que tothom té al cap de primera mà, no? és a dir, en els pacients i a les famílies, però té també una capacitat enorme de visió a llarg plaç per ser capaç de veure on vindran les necessitats futures i poder ajudar a que aquestes necessitats es desenvolupin correctament. Llavors això encaixa completament amb el punt en el que estem, que és un punt en el que hem d'aconseguir una sèrie d'objectius en els quals hi ha una concordança entre el que nosaltres necessitem tirar endavant i la capacitat que té l'associació per poder empènyer aquests objectius. No? I aleshores, tot i que és molta feina, i, i efectivament, com tu en dius, no? en tenim molta d'abans, eh, és una responsabilitat que em vaig sentir una miqueta amb, amb l'obligació d'assumir i també amb l'enorme ajuda del doctor Javier Cortés. En Javier Cortés ha fet una feina abans espectacular i sense el seu suport, no? tant eh, abans com ara com en el futur, jo no tindria, diguem-ho així, tampoc la capacitat de fer-ho fer, de fer -ho com, com ho estic fent. Això no és un mèrit únic meu, hi ha tot un equip de gent enorme darrere, tu ets sempre, millor la persona visible, però tot aquest equip que t'envolta és el que te permet no? una miqueta tirar, tirar tot això endavant. Mm -hmm. Quins aspectes diferencien, ja que xerra de vostre doctor Cortes, la eh, nova etapa que vostre enquetsar l'Associació Espanyola contra el Càncer eh, diem, en sé què va liderar el seu predecessor, el doctor Javier Cortés. En Javier Cortés és una persona amb una capacitat de lideratge espectacular, una persona que, dur tota la vida lligat a la Espanyola contra el Càncer, això li donava una capacitat de lideratge dins de l'organització enorme. Ell havia estat dins del Comitè Tècnic Nacional, vull dir, és a dir, la seva, la seva capacitat de feina no? durant tots aquests anys ha estat espectacular. Tal vegada la diferència radica en el fet de que el meu perfil és un perfil més tècnic. Eh? Uh -huh. És a dir, eh, jo tinc contacte amb l'associació des de que vam fer el pilot, per tant, això parla de nou, nou anys enrere. Jo venia sent el vicepresident també en Javier des dels dos darrers anys de la seva presidència, però el meu perfil, i això jo, diguem-ho així, ho he anat explicant moltes vegades no? als companys de l'Associació la, Espanyola contra el Càncer, és més tècnic en el sentit de ser capaç, tens, per dir-ho manera, un, una pota posada a l'assistència, una altra pota posada a investigació i una altra pota posada a l'associació. Això tot et permet tenir una visió molt polièdrica per veure en quin punt és on l'actuació de l'associació té capacitat per generar canvis o millores importants en l'assistència els pacients. No? Mm -hmm. Aquesta capacitat per veure des d'un punt de vista tècnic on pot moure's l'associació per ser més útil és el que tu realment, o el que jo tinc capacitat per aportar, una miqueta tal vegada d'una manera una miqueta diferent no? del, que, del que havia estat fins ara. Doctor Reyes, la reorganització assistencial que ha implicat la pandèmia està suposant un endarreriment en la detecció de casos de càncer a les És obvi que sí. Eh? És a dir, això no, no, crec que, eh, no, no, és res dolent eh, reconèixer-ho. És eh? a dir, hem de tenir en compte que només durant la fase més dura del confinament no? de l'any 2020, però també en les fases posteriors, no? que hem tingut a diferents onades, això ha afectat a la capacitat, sobretot, de feina d'atenció primària. Això hem de, hem de fer un recolzament enorme a l'atenció primària i fer una reflexió entre tots a com aconseguir donar més força a l'atenció primària. Si l'atenció primària s'enfonsa, eh, tot el sistema sanitari patirà, això ho hem de tenir molt clar, però a part de la primària doncs, hem tingut endarreriments doncs, en proves radiològiques, en proves endoscòpiques, en visites, si a primària no podia veure els pacients no els podia derivar, i això és opi, que implica un retras en els, en els diagnòstics, i això es, es, traduirà sobretot en els propers anys, tal vegada quan agafem un període dels 10 anys després de la pandèmia, els 10 anys abans de la pandèmia, el número de casos total diagnosticats serà el mateix, però el que tindrem és un percentatge molt més alt dels casos diagnosticats en estadiatges mm. avançats. És a dir, aquest retras en el diagnòstic, en el càncer, el que significa és que tu el diagnostiques en estadiatges més avançats, el qual cosa implica un impacte en el pronòstic del pacient. Per això és tan important que tot tothom que tinguem la capacitat d'alguna manera de poder influir en això, inclòs a l'Associació Espanyola contra el Càncer, però a totes les entitats científiques i socials, d'alguna manera intentem posar el nostre gra d'arena per intentar pal·liar això. Ser conscients del problema el que indica és que tu has de moure't per intentar resoldre'l. I, en aquests moments, després d'aquesta tenta pandèmia, com, sí. com es troba la, situació actualment de la detecció precoç del càncer colorectal? El, el programa de diagnòstic precoç de càncer de colon va arrencar en l'any 2015-2016, va ser 15. la primera ronda. Eh, uh, la primera ronda, que és 2015-2016, van participar el Mateu Orfila, eh, Camisa a Menorca, Agafant, Ibiza Formentera, perdó, i nosaltres a l'Illa de Mallorca. A les rondes posteriors, eh, Menorca, per diferents problemes, va quedar fora del programa i vam quedar Can Mises i nosaltres, a l'illa de Mallorca, i la situació actualment és la mateixa. Eh? És a dir, de fet, en aquest sentit, eh, fent... l'impacte de la pandèmia ha estat un endarreriment, perquè durant les fases de confinament l'activitat dels gabinets d'endoscòpia va quedar aturada, i perquè després, quan vam sortir de la fase de confinament, els gabinets d'endoscòpia no podien treballar amb el mateix ritme de feina que abans, perquè has de garantir uns temps entre pacient i pacient, uns espais, unes distàncies, unes seguretats, que t'obliguen a treballar amb un ritme que és alt, però que no arriba al 100% del que fèiem abans de la pandèmia. En aquest sentit, des de la Espanyola contra el Càncer estem col·laborant d'una manera estreta al 100% amb la Conselleria i la Conselleria de Sanitat està fent un esforç enorme per intentar, per tots els mitjans possibles, que el programa de cribat s'estengui com més aviat millor a totes les àrees sanitàries on ara no s'està realitzant. I, de fet, és a dir, hi ha tota una sèrie de mesures ja preses, i una d'elles són una sèrie d'equips d'endoscòpia que arribaran en breu en els centres sanitaris, i s'està fent una feina important en aquest aspecte, perquè realment també és una, una mesura molt bona per intentar pal·liar els efectes de la pandèmia sobre la detecció del càncer de colon. Engegar el cribat de càncer de colon és la millor manera d'intentar redreçar aquest camí tan aviat com puguis. Uh, la societat civil està impressionant, i també la Espanyola contra el Càncer està pressionant amb força perquè se pugui estendre se, se, diguem, el programa d'atenció precoç de càncer colorectal a tota la nostra comunitat. Uh, en quin moment creu que serà possible aquest fet? A, a, a la decisió exacta, és a dir, s'ha de tenir en compte que el programa cribat de càncer de colon té una peculiaritat, i és que és un programa, entre cometes, amb una complexitat. Tu has de poder enviar una invitació a la persona que ha de participar, amb aquella invitació ha d'anar, la... ara està funcionant a través de les farmàcies, a recollir el kit de sang oculta femta, amb aquell kit de sang oculta femta s'ha de recollir la mostra, s'ha d'enviar al laboratori, i després has d'avisar el pacient perquè vingui a fer-se la cronoscòpia, si vol. Vull dir, implica molts actors diferents, no és un programa que indiqui un únic, un únic estament, no? Això implica que engegar-lo implica la necessitat de posar en comú la feina de diferents sectors que fora del cribat normalment no treballen plegats, no, no treballen de manera coordinada. Em, en aquest sentit, és a dir, eh, jo crec que eh, les condicions per poder-lo extendre no seran llargues en el temps i que eh, la feina que estan fent entre tots, jo el primer, és a dir, és una feina, per una banda, de posar de manifest la necessitat de tirar-lo endavant. En això la Espanyola contra el Càncer aquest any va fer una campanya molt bona de, amb una sèrie de manifestos, cartes que es van presentar en els diferents plens municipals dels ajuntaments i amb una actuació, jo crec, molt correcta per posar de manifest la necessitat i el benefici del programa. Però estic completament convençut que dins de la conselleria aquest missatge ha estat acceptat, el fet que el programa de cribat de càncer de colon és necessari, i de de fet, jo mateix estic, diguem-ho així, dins de la feina de la Conselleria com a coordinador clínic del programa de Cribat, desenvolupant tots els projectes i tota la feina necessària per tal que s'estengui com més aviat millor. No? Aleshores, realment, estem en un moment d'una feina, entre cometes, molt intensa de tots, i és un exemple molt bonic de com la feina de la societat civil es pot imbricar amb la feina de les administracions per tirar endavant una cosa tan complicada com és un programa d'aquest tipus. No? Doctor Bernassa, ja ho sap, vostra té la primera Bonnassos. pregunta que ha com sempre... Mm -hmm. Gràcies, com ja feia, tenc que el teníem, el teníem un metge, em faré, no? El teníem sí, entens, fet... no? No, doctor, ja vera. Ah, bueno, sí, això, ja, més que no hi vaig ser jo, sí. no? I, I generalment sempre, quan xerrem amb un metge, el que intentam, almenys la meva primera pregunta és intentar baixar una miqueta l'humà, no? I eh, què va passar per aquell capet d'aquell nin, eh, quan era petit, vostè mateix, per dir, eh, vull ser metge? I, i com se va estar, precisament, això? Tenia familiars que eren metges, va ser una cosa, diguéssim, de vocació ja des de petit, va ser una cosa que va dir, escolta, vull... I, i després, com va derivar el que va ser, precisament, la seva especialitat? Va ser una vocació molt precoç, probablement, és a dir, perquè des de petit quan te deien dibuixar què quieres ser de major, no? Dibuixava un metge, no? És a dir, i no sé molt bé en quin moment exactament, perquè la meva família no, no tenim, no? No hi metges. El primer, hi primer metge. Sóc el primer metge i el primer universitari de la família, no? Sí, sí. És a dir, és a dir no, no, tenim, no tenim una tradició de metges dins de la família. Um, jo, jo crec que ve del fet d'una de, qüestió, i és que jo el que, el que crec que és la part més important, més bonica de la medicina, és el fet de que tu ets una persona que ajuda a gent que et necessita. Aquesta part és, és la, la part més, més impressionant que té la medicina. Sí. És a dir, en, i, la, i la pandèmia ha posat molt en valor aquest fet, no? És a dir, quan hi ha, ha hagut una situació crítica en la que, per dir-ho manera, tot s'esbocava, tot venia avall, tot es, semblava desmuntat, unes de les poques coses que es van aguantar van ser els hospitals, no? Els hospitals, els centres de salut, no? I aquesta afany, aquesta visió de la medicina com una persona que està per ajudar els altres, després hi ha altres factors, però que tu estàs per ajudar els altres és l'impuls inicial que a mi em va dur a, a, a voler-me dedicar a la medicina. No? en un context en el, que, en el que quan jo ho explicava molta gent em deia això és impossible, però què estàs dient? Tu no pots arribar a metge mai, no? te n'has d'anar a estudiar fora de l'illa, això és molt difícil, no podràs... I el pensament, sempre meu, era, bueno, almenys ho intentaré, no? És a dir, si després no puc, pues ja em dedicaré a una altra cosa, no? Però ho haig intentar, no? I el de l'especialitat? I el de l'especialitat va venir, diguem-ho així, una miqueta derivat del fet que l'especialitat de l'aparell digestiu és una especialitat, entre cometes, com molt oberta en l'àmbit del que et permet fer. És a dir, eh, per dir-ho de manera, és una especialitat en la que tu tens una vessant clínica, de consultes externes, de pacients ingressats, mm. d'activitat, clínica, de tenir un pacient que no saps què té i parlant també i intentar esbrinar què té, i una vessant tècnica, després, que és la que desenvolupes a través de l'endoscòpia. No? Exacte. Trobes un pacient que té una lesió i li has tret, i li has tret. No? És a dir, i tens aquella satisfacció de dir tenia un pòlip, ara ja no el té. No? És a dir, i té les dues branques, no? El que passa és que després de tot això, no? quan deies abans, no? i, per, i d'on ve tot aquest afany després de dedicar-te expressament en això, no? en el, tema del, del càncer de colon. Aquí va jugar un paper fonamental el Toni Obrador, que era el cap de servei de digestiu quan jo vaig fer l'especialitat, em va dirigir la tesis, eh? i pobreta es va morir quan faltaven tres mesos per presentar la tesis. Mm -hmm. I quan ell es va morir, la que em va ajudar en aquell moment va ser a Pilar Roca, la catedràtica de bioquímica de la universitat, sense la seva ajuda jo no hagués pogut presentar la tesi, perquè tu per presentar la tesi necessites Prefites. algú que, que estigui com a... Com a com a persona que, que t'avala no? per la presentació de la tesi. I allà ella em va fer aquell cop de mà. No? I, mm -hmm. I en aquí és on va entrar el... el... Jo me que moltes de les coses que he fet després són petites semilles que entre Antoni en i na Pilar m'havien deixat no? col·locades en el capet. No? perquè el tema del cribat del càncer de colon era una de les obsessions de, Dani, del Toni Obrador, sí, sí. que ho va intentar de mil maneres, no m'entens? I, I el mateix el tema amb investigació, no? Torna a ser una altra vegada una volta de lo mateix. És a dir, investigant, trobant maneres d'ajudar la gent que ara encara no tenim, no? I trobarem eines que ens permetran que els pacients del futur vagin millor que els que tenim ara, no? És a dir, i aquest impuls és el que contínuament t'adú fent coses, no? I, i, i la feina de l'associació és el mateix una altra vegada. És a dir, és una altra pàgina de la mateixa idea, no? És a dir, si, si podem empènyer els projectes des de diferents bandes, hi ha més possibilitats que aquests projectes tirin endavant. Doctora Givi. Jo també vaig fer la tasca amb Antonio Bredon, en el seu programa guapa. de càncer de cribat de... en el, de el programa colon. de càncer de, de cribat de càncer de colon, a la part psicològica, perquè jo feia Uh, analitzava germans i els familiars de sí. germans si se volien adherir en el programa o no. En Toni sí. que duia una, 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 dèria amb aquest programa que va fer molt per, en, en, el registre de càncer, i sí. llavors en Helena Cabeza. Però jo seguint amb aquesta part tan m, més humana que deia en Toni, no? ha parlat d'aquesta cosa més polièdrica, de... Sí. Vostè fa assistència, fa, eh, uh, fa investigació, Uh, fa gestió també perquè escap sí. és el cap d'Inca. Uh, ara fa tot el tema de divulgació també en fa molta i ja ha sumat aquests anys el tema de la docència, de la docència universitària. Jo tot ho fa amb una passió, el doctor Reyes. Uh, uh, <laughs> jo és la persona que més contenta he vist quan, quan va saber que, era, que, que, que seria professor a la universitat, no? I, i els alumnes així ho diuen, és una persona que hi posa passió en això, no? Uh, M'agradaria saber un poc aquesta altra pota de la docència que li ha portat a tot això que diu, no? Ha estat un, un, una vessant preciosa, Dir, ho dic perquè és, és com... Tanques un cercle, no? És a dir, entre cometes, professional, també. Perquè eh, te n'adones que eh, tu has fet tot un camí, no? És a dir, d'estudiar la carrera, de fer l'especialitat, de formar-te, de treballar, investigar, quan investigues, tampoc investigues pensant... És a dir, quan, quan fas la investigació fas una cosa que t'agrada, no, no ho fas pensant, faig això perquè... No, ho fas, no? Perquè t'agrada, perquè perquè és bonic, perquè t'aporta, no? I aporta la gent. És a dir, t'aporta tu, però aporta la gent. Aquesta part, quan tu investigues i trobes una cosa que li està ajudant a la gent, és quan tu de veritat te n'adones que allò és necessari, no? I, i la part de la, de la docència és una cosa que a mi m'ha aportat molta satisfacció, per dir-ho així. Perquè en el moment en què tu estàs veient que tens la possibilitat d'ensenyar d'altres i intentar transmetre'ls una mica part del que tu saps i part de les teves experiències i part del que has tingut, doncs això juga un paper, un paper molt, molt, molt gratificant, no? per dir-ho així. I, I jo crec que una mica els alumnes se n'adonen, <laughs> que, que ho fas amb, amb com a molta, molta empenta, no? amb moltes ganes, però perquè realment jo crec que és un paper important. Vull dir, aquell paper de quan tu tenies la carrera i tenies un professor que tu el veies, que era un tio que es dedicava, que posava tota la seva energia en intentar transmetre't el coneixement, eh, és més important, jo crec, del que de vegades nosaltres mateixos ens adonem. No? Uh -huh. Perquè marca de vegades els alumnes no? I, i els ajuda a agafar models, que no tens perquè què ser tu, vull dir el que sigui, però a eh, models que els, que els puguin ajudar de cara al futur. No? Doctor Colom. Uh, anirem primer per aquesta d'aquesta personal. Sí. sí. Aquesta passió que, que, que s'ha transmet Uh, quan ara parla i, bueno, i el que, que compta la Maria Lida. Uh, davant la gent, el pacient oncològic uh, i, i els familiars de, sí. des d'això, es transmetre aquesta, diguéssim, la pressió de dir, bueno, això ho trobarem endavant, uh, com, com anem, uh, des de l'associació mateixa de, sí. contra, contra el càncer, com, com com ha evolucionat, perquè és ver que antes el millor era més tabú ara pues, bueno, eh, totes les famílies, bueno, jo, jo personalment ara fa eh una estona parlava amb un cosa meu, en dir que que és que és un malalt i així, no. però xerrame amb, amb una normalitat, en dir ell, pues ara m'han fet aquesta prova, ara m'han trobat això, ara m'han fet això, ara m'han fet l'altre i tal, però ho duim molt bé. Eh eh que perquè jo considero que aquesta part de llevar-li ferro a l'assumpte, si no t'ho escolta, jo sempre eh, li dic en la meva feina, si em dic, olvida't del que tens, ben que dir, perquè ahir també ho tenies, per tant, eh, anant fent feines, que hagin de fer feina faran, i t'ho fer, ben que dir, no... Com, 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 com ho duim, um, jo crec que um, eh, la, la clau està en, en ser molt, molt clar quan transmets la informació al pacient que, la persona vegi que tu estàs sent honest i que estàs transmetent la informació així com, com toca. I a nivell social, el fet de que s'hagi produït aquest canvi, jo crec que ve molt lligat amb el fet de que el càncer és una malaltia que fa no massa, fa 40-45 anys, tenir en global, tenia una supervivència als 5 anys o als 10 anys, que escassament arribava al 20%, i en canvi avui en dia estem en supervivències que estan al voltant del 65%. No? i que seran, i el nostre objectiu és de l'Associació Espanyola contra el Càncer, és que aquestes supervivències arriben al 75 al 80% d'aquí a l'any 2035, no? El 2040. Aleshores, aquesta millorança té molta relació amb el fet que socialment s'hagi vist el càncer és una malaltia contra la qual pot lluitar. Des de l'associació el que volem és donar suport al pacient que està diagnosticat, però fer molta feina en, 1 explicar quines són les eines de prevenció primària, és a dir, quines són les mesures que es poden fer per prevenir en general el càncer, evitar el tabac, evitar l'alcohol, fer exercici físic, millorar la dieta, reforçar els programes de diagnòstic precoç, els que ara estan operatius, que són mama, colon i cèrvix, que arribin a tot arreu i funcionin de la major manera possible, i després donar suport al pacient que ara té càncer, però també invertir en investigació de cara al futur. No? L'Associació contra el Càncer inverteix cada any una quantitat que està al voltant de 40 milions d'euros en projectes d'investigació lligats amb el càncer. Ara mateix hi ha més de 1.000 investigadors a tota Espanya que els seus projectes estan directament finançats per l'Associació Espanyola contra el Càncer i els millors investigadors del país opten aquestes beques perquè són d'un enorme impacte nacional i internacional. Uh -huh. Sí, sí. Totes que, més mal com ara, seguim un el tema de l'Associació Espanyola contra el Càncer, no?, Sempre m'ha ja m'ho recordo de petit, a Santa Maria, fa 30 o 40 anys, fent festival d'això espanyol quan descansi. Sempre deixo una cosa una mica folclòrica, no? I literalment, sí, que no. hi havia atenció. Jo vaig tocar una flauta amb de gent i, i era, per supost, per recaudar Ws, I aquella idea, precisament, durant molts anys eh, funcionava així. Eh, era recaudar tot bé, supost, per, per una funció. I, I tot sempre jo que tenim, inclús com a metge, que era un tema una mica folclòric, no? Jo crec que aquest darrers anys, sobretot des de la de, de venguda de Javier Cortés, evidentment, que, i la teva, jo crec que aquí s'ha fet un canvi, un canvi completament diferent, perquè estem xerrant d'una que seguia sent folclòrica, que m'imagino que funcionava a nivell de sessió local, de recaudar dos etc etcètera, etcètera, això ha estat molt important, evidentment, la venguda d'en Javier Cortés. I hem xerrat abans, no? Sobretot per aquest canvi tan important. A més, inclús amb una, amb una sessió que tenia una certa situació una mica, te diguéssim, delicada, no? Com, com ha canviat exactament en aquells moments? Com s'estructura, i que també és una cosa que, que s'ha d'entendre si jo espanyol no descans era aquí, a Balears, no? I quines són les prioritats, que ja n'has parlat alguna, de, de feina en aquells moments? L'associació eh, està estructurada amb un, un sistema, diguem-ho així, amb, amb dues branques, no? Per una banda estan tots els professionals que estan directament contractats per l'associació, Uh, i en aquí entren psicòlegs, treballadors socials... De quanta gent xerres, per més o menys, o quanta? Estem parlant d'al voltant d'unes 80, 80 persones... No, no arriba tant, unes 40 persones al total, total les, és, és sí, directament, no? Però és normal, perquè hi ha treballadors socials, psicòlegs, eh, és a dir, eh, pa, persones que es dediquen a fer tallers, és a dir, tots els administratius, i això està organitzat a través de la seu que tenim a Palma, però després tenim una seu també a Campos, una seu a Inca i també tenim seus a Menorca a i a Eivissa. No? Mm -hmm. I en aquí és on treballen els professionals directament contractats per l'associació, que fan tota una feina, diguem-ho així, molt dirigida o focalitzada en el suport dels pacients. I després tenim les agrupacions locals, les agrupacions locals fan una feina enorme perquè també estructuren en gran part la feina dels voluntaris. Eh? I aleshores les agrupacions locals estan després organitzades en forma d'agrupacions comarcals, no? aquí tenim la comarca del Raiguer, la comarca del sud-oest, la comarca de Llevant, eh, a, a Menorca tindríem Maó, Ciutadella, Ibiza i Formentera, i aquestes agrupacions fan, per una banda, divulgació de tota l'activitat que fa l'associació, fan actes de recaptació de recursos que són importantíssims per a nosaltres i, per altra banda, dir juguen un paper enorme, i això també ho vull ressaltar perquè aquest cap de setmana és el dia del voluntariat, en l'estructuració de la feina dels voluntaris. I els voluntaris són una de les entitats que millor representen l'esperit de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Són persones que, de manera absolutament altruista, donen el seu temps per ajudar persones amb càncer, a les famílies de mil maneres diferents, i la veritat és que són un exemple per a la societat de treballar altruïst. Doctora Gilí. Sí, Tots estan convençuts de la necessitat de la prevenció, no? Jo, jo és la primera, però un poc des de fora, la impressió és que ha evolucionat molt més i ha fet més per al càncer la te tecnologia sí. i el tractament. No? El tractament ha evolucionat, sobretot aquest, aquest darrer temps, no? de manera espectacular. I en prevenció han fet moltíssims esforços, però sembla que encara mos queda... Mm, no, no acabem d'encertar, sí. Per aquesta complexitat que deia del que són els programes, també a vegades de prevenció i per acabar de, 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 de fer entendre a la gent eh, quines són les sí. dietes, les mesures preventives que ha de prendre. No? Com, com ho poden fer, no? Aquesta impressió és... És, és, és correcta, és una impressió no. correcta, però en realitat és en part derivada del fet de que eh, tal vegada des del punt de vista assistencial o des del punt de vista del sistema sanitari no hem sabut posar el focus no, en, a, en el, lloc que toca. No? És a dir, si jo li pregunto a l'Antoni no, que és més rentable operar un genoll que està malalt i posar una pròtesis o agafar aquella persona 15 anys abans, posar-la a fer exercici que perdi pes i que no superi. No? doncs pues el segon és clarament el més rentable. No? Llavors, amb el càncer està estudiadíssim que si nosaltres eliminéssim el tabac radical, eliminaríem el 30% de casos de càncer directament. Que si nosaltres eh, aconseguíssim millorar els hàbits de vida de la gent, dieta, exercici físic, estaríem eliminant un altre importantíssim percentatge dels casos de càncer. Per exemple, i posant un exemple que és el cribat del càncer de colon, i estaríem aquí ja parlant de prevenció secundària, és a dir, els casos de càncer que es diagnostiquen dins dels programes de cribat, i estem parlant de programes que van dirigits a persones asimptomàtiques, que si no es fessin els cribats no se'ls hi faria res, són en un 80% casos de càncer en estadiatge 1 i 2 que amb una resecció endoscòpica o una intervenció quirúrgica queden curats. I només un 20% dels casos de càncer que diagnostiquem dins dels programes de cribat, és a dir, són càncers que necessiten tractaments més complexes. Però és que, a més, dins dels programes de cribat diagnostiquem centenars i milers de pòlips de còlon que si no els haguéssim tret dins del cribat, en el futur serien futurs càncers. No? I, de fet, en els territoris on els programes de cribat de càncer de còlon duen més de 8 anys instaurats, es veu disminució d'un 20-30% en la incidència i la mortalitat per càncer de còlon, que és el càncer més freqüent en tots els països occidentals. Aleshores, sense cap mena de dubte, les eines més cost eficaces, perquè a més són les més barates, són les eines de prevenció primària i de prevenció secundària, el que passa és que implementar-les necessita una miqueta més de temps, una miqueta més de complexitat, necessita aquesta feina multidisciplinar, que és més complexa, a vegades, que posar, millor una màquina nova, no? Mm. És a dir, que és, diguem-ho així, com més fàcil, no?, Des de, de, de en el curt plaç, no? Uh -huh però des del punt de vista de cost eficàcia, els programes de cribat de càncer colon, mama, cèrvix i els programes de diagnòstic, de, de, prevenció primària en quant a millora de tal, són increïblement eficaços. No? Doctor Colom. Quan dic que... Estic totalment d'acord amb això a la mesa. Eh, quan dic de la complexitat que té que posar en marxa aquest tipus de programes, eh, no crec que és més un problema de que l'administració Sí. Uh, és més, dir més fàcil posar un aparat o que, que posar en marxa programes. Perquè, per exemple, uh, la col·laboració per exemple, que fem des de l'Escola Llet de farmacèutics amb el de, de càncer de colon amb, amb el tema de, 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 de la prevenció en no el melanoma i tal, en què dir que, uh, diguéssim, la part de la societat i els professionals mos creen bastant. I, hi sí. ha uh, molt vegades el que passa és que donant tanta feina després que, que no dóna basto a l'administració per respondre a l'eficàcia d'aquests programes. Eh, dit jo, eh, podria ser, eh, arribar a un punt de dir realment ens trobem amb una administració, per, per dir-ho així, eh, a nivell general, eh, estic parlant del món mundial, que, creu, que, que, que més o hi ha més per la pressió assistencial que estem basat en aquesta medicina d'aquella pressió assistencial i d'estar fent feina amb educació sanitària. Per exemple, la pandèmia també ens suposa eh, el càncer i, per exemple, l'obesitat. I ens trobem després amb màquines de... de, de de, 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 de bolleria i coses d'aquestes en els instituts. Ens trobàvem amb el tabac, que, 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 el, que venen eh, i, i bueno, el recoll és veig s'estat. Jo crec que és un concepte de que... Eh, el concepte de fons més profund jo crec que és el fet de que l'estructura del sistema sanitari durant, i això és una reflexió eh, que faig, és a dir, i, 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 i la considero discutible, eh, però he, ha estat durant molts anys hospitalcentrista, anem a dir-ho així. És a dir, quan un pacient tenia un problema, el que s'havia d'habilitar eren els circuits de com derivar-lo a l'especialista, com fer-li tal prova, com fer-li tal altra. No? I en realitat, les mesures que són més útils per prevenció de malalties, en plural, i aquí has posat un, uns exemples magnífics, no? pues doncs prevenir l'obesitat. Prevenir, prevenir l'obesitat estem prevenint cardiopatia isquèmica, infarts cerebrals, hipertensió, diabetes... Però igual si parlam de prevenció de càncer de colon, de càncer de mama, de càncer de cèrvix, on fem realment millor feina o faríem una feina més eficient? Posant aquests recursos, en realitat, fora dels hospitals, a l'atenció primària, a la difusió de les, dels hàbits de vida saludables, és a dir, invertint part d'aquests recursos abans de que la gent emmalalteixi i a l'atenció primària per tal que tinguessin les eines per poder millorar tots aquests mecanismes de prevenció primària i de prevenció secundària. No? És a dir, treure una mica el focus no? dels hospitals i dur-lo fora dels hospitals i reforçar tot el sistema sanitari extrahospitalari. No? I això, per exemple, ha estat una mostra també de eh, els països que han tingut una capacitat més grossa, per exemple, per fer front a la pandèmia del Covid, sobretot al començament, eren els països que tenien sistemes de salut pública o sistemes de primària més potents, no? com per exemple, l'exemple paradigmàtic és Alemanya, no? per dir-ho així. Aleshores, eh, tal vegada la reflexió que s'ha de fer és si volem prevenir les malalties hem d'anar fora dels hospitals, fer la guerra fora dels hospitals no? i dur els recursos també fora dels hospitals per tal de, en cada malaltia, perquè comptes, després amb cadascuna has de fer una estratègia diferent i acostumar-te molt a treballar en grup. Aquesta part és importantíssima i és la part, per dir-ho de manera, que a vegades als sanitaris ens costa, perquè és veritat que ens costa. No? És a dir, seure amb gent que no és de la teva especialitat, que no és exactament del teu grup, que potser no comparteixen exactament la mateixa visió de l'assistència, i ser capaç de treballar plegats no? per fer front a una malaltia abans que es manifesti. No? Vull dir, però saps que allò que estàs fent és útil. No? I dins d'aquest treball multidisciplinar, cada vegada s'ha de comptar més també amb les associacions de pacients, no? perquè t'aporten aquesta visió pràctica de després i també perquè de vegades te poden aportar recursos que des de l'administració poden no ser tan senzills d'aconseguir. No? Abans de despedir el programa del Torreia, ja volia, Manco, que mos digués i explicàs als, als nostres televidents que, efectivament, vostres dia avui, l'Associació Espanyol contra el Càncer, ha allongat la carrera. Sí, exacte, efectivament. Que, pel dia, per, pel 8 de desembre. Per 8 de desembre. Bueno, pues, si vol fer una convidada a Home. totes les gent que participi, perquè lògicament és importantíssim que els ciutadans participin en aquesta carrera, una carrera voluntària, però que ajuda moltíssim a la investigació i a, i, a, i a dur endavant l'Associació Espanyola contra els Càncers i els Balears. No? Ajuda molt perquè té una doble vessant, té una vessant de transmetre a la població la importància de l'exercici físic per la prevenció de malalties i dels hàbits saludables, i, per altra banda, perquè l'associació l'ajuda a aconseguir recursos per poder finançar els projectes d'investigació i tota l'actuació que fem d'ajudar els pacients. O sigui, que si ja dia 8, no? Dia 8 de desembre. A partir de quina hora? Llavors... A partir de les... La, la... Fem dues parts. Una part que és la cursa pròpiament dita, que aquesta comença a les 10, i una segona part, que la cursa són 14 quilòmetres en un circuit per dins de Palma, dues voltes en un circuit de 7 quilòmetres, i una segona part, que és una caminata popular de 7 quilòmetres, i la inscripció es pot fer online, és molt còmode de fer, i nosaltres doncs, estarem així, encantats de, de poder-la tirar endavant i comptar amb tothom per, per, per així, compartir un dia de, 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 així, de, de concòrdia en aquest sentit. I en la nostra tertúlia posarà punt i final a aquesta missió de Salut i Força. Donant les gràcies en els contentugans que ens han acompanyat avui, el doctor Ramon Colom, doctor Colom. Moltes gràcies per haver estat aquí no, amb nosaltres. Un, plaer, un plaer. poc Uh, Osteu bueno, ara no, estic, ara... Amb el doctor Bernat també haurem d'anar a fer... Ara hi anirem, ara hi anirem. També és la doctora Maria Lluïda de Giuí, a su dia i té com... No, m'apunten no, no, no aquest dinar. Ah, sí, apunten, sí, apunten, molt bé. El doctor Toni Bernat també, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I ho esperem quan no, el proper, proper programa. I lògicament, el nostre agraïment especial, un expresident es de l'Associació la Espanyola el contra els Càncer, a les Illes i cap de secció de digestiu a l'Hospital Comarcal d'Inquia i també al grup Quirón Salut Palma Plans. El doctor José Reyes, moltes gràcies, gràcies. doctor Reyes, per haver estat Moltíssim avui gràcies. de cap per aquí a nosaltres i la esperam en propers programes i molta sort en aquesta presidència de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Moltíssimes gràcies, de veritat. I a tots vostres també moltes gràcies per la seva atenció i com sempre els hi dem. Es, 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 que se moltíssim, que siguin molt feliços i, com sempre, adeu-siau.